És la segona vegada que vinc aquí. La primera vaig venir amb una exposició d'escultures i la segona vegada que vinc aquí és en aquesta conferència. I aquest edifici fet pels arquitectes Botey, Bosch, Cuspinera és un edifici que l'any que ve farà 35 anys, envelleix amb dignitat, la bona arquitectura envelleix amb dignitat i per tant felicitacions als arquitectes que ho van fer. He volgut començar amb aquesta imatge, primer perquè en tenia gana i segona perquè hi ha uns anys de coincidències. L'any passat vam celebrar el 200 aniversari del naixement de Charles Darwin i aquest any, el dia 20 de maig, hem celebrat el seu article a la revista Science sobre investigacions sobre la vida artificial. Si hagués fet aquest dibuix jo a l'any 1000, hauria esmentat el papa Silvestre II, Guillem d'Oriac, un monjo que va estar a Ripoll uns anys i va ser papa del 999 a l'any 1003, 4 anys de papa. I era un matemàtic i va dir no podem continuar amb els números romans, les matemàtiques s'entenen millor amb els números dels àrabs que han inventat el zero i aleshores va ser des del centre de l'església un investigador extraordinari perquè volia fer avançar la ciència. De poc el cremen perquè l'islam representava tot el que era dolent i els que sabien fer els números amb les matemàtiques, amb els números romans, no volien pas deixar el seu poder. Sigui com sigui, jo he posat aquesta imatge per començar i per explicar una mica que el procés de la ciència avança i que en qualsevol cas la racionalitat va avançant sempre millorant les coses. Anem a l'imatge següent. L'imatge següent és que la Unió Europea li diu a Grècia tens 1.300 municipis i hauries de reduir aquesta administració de massa gruix i hauries d'anar a parar a 340 municipis. Aquesta advertència de la Unió Europea a Grècia, un país que té problemes econòmics i que la Unió Europea està actuant d'una manera global, d'alguna manera, arreu d'Europa, altres països com Anglaterra, Alemanya, Àustria, Suècia, veieu que han passat de 2.000 a 500, de 24.000 a 3.500. Què vol dir això? Els municipis no han perdut pas la seva personalitat, no han perdut pas la seva identitat, però els anys de democràcia que porten aquests països en relació amb nosaltres, que hem tingut 40 anys de dictadura, fa que l'agilitat i l'eficàcia municipal, tot i l'esforç que en aquest país, el nostre, estan fent els ajuntaments per treballar i fer bé les coses, s'ha creat una estratègia de solidaritat i d'avisar en el municipi veí allò que vas a fer, o com França fa, que genera estímuls, dir, si us uniu amb això, jo us estimulo i us ajudo econòmicament. Passem al pas següent. Evidentment, a Catalunya, amb 946 municipis, i que ara són 947, si us fixeu, la trituració és molt forta, perquè hi ha un 65% de municipis que té menys de 2.000 habitants. És molt fort, I aleshores jo penso que aniria molt bé que des de fa uns anys la Generalitat, la Diputació de Barcelona, hagués dit aquest escenari d'excessiva trituració municipal no és el desitjable. Acostumem-nos a generar espais sense perdre la identitat municipal, espais que facin que les coses s'assumin, que la racionalitat damunt del territori treballi bé. Perquè és que si no aquesta fragmentació és vulnerable. Passa la següent. I vulnerable ho va ser l'any quan el Fraga Iribarne era ministre d'Informació i Turisme amb el dictador Franco, que als anys 63 i 71 amb els centros i zones d'interès turístic nacional van fer a l'àrea de refugios del Montseny, llegeixo, van fer, com que a Sant Pere de Vilamajor no hi havia pla general, amb motiu d'això van fer un pla general que tenia 8 fulles, 6 de les quals estaven dedicades a l'àrea de refugios del Montseny. Y deia, estación invernal en el que habrá además de hoteles las atracciones propias de montaña para esparcimiento y solaz de los que allí acudan. Que no podrán vallarse, los solares no podrán vallarse ni ser cerrados a fin de que la montaña conserve su aspecto natural y el bosque sin solución de continuidad. Era una operació de 100 hectàrees
de 600 parcel·les, sortosament de les quals només se n'han construït 56, i amb molt bon criteri de l'Ajuntament de Sant Pere i dels propis veïns, això de moment ha quedat aturat. Però si aquesta forma de treballar, diguem-ne, en l'època de la dictadura, de picotejar el territori tant a la muntanya com al mar, com a la costa marítima, passa a la següent, no és pas, i aquestes són les imatges, me'n descuidava, d'aquesta operació forta que fins i tot el Parc Natural del Montseny s'ha hagut de menjar, ha hagut d'incloure aquesta àrea de refugis del Montseny, que sortosament les 100 hectàrees han quedat més reduïdes, passa a la següent. Si us fixeu aquí, aquestes 600 parcel·les haguessin produït una població potser de 2.000 habitants. A Sant Pere, si no m'equivoco, ara en té prop de 4.000, hauria estat d'aquells enrenous tan grossos que els ajuntaments pateixen molt quan tenen aquestes urbanitzacions disperses damunt del territori. Passa a la següent. Però, evidentment, aquesta actitud durant la dictadura no és pas que hagi millorat massa a nivell de models urbanístics durant la democràcia, perquè a partir dels 75, al final, diguem-ne, els últims 25 anys del segle XX, els models han sigut aquests i una mica les urbanitzacions han buscat una manera com d'il·lustrar-se. Era l'època del Severiano Ballesteros, o era l'època d'apurar molt les pistes d'esquí encara que no hi hagués neu. Passa a la següent. Nosaltres amb en Pep Riera havíem anat a Vallfosca i li havíem dit a l'alcalde de Vallfosca: escolti'm, senyor alcalde, busquem l'alcalde i no el trobem. Diu: soc jo l'alcalde. Dic: no, vostè fa de promotor, que quan li deia el promotor, vostè l'alcalde centrat i aquí l'oposició. Dic: però al costat del poble d'Espull, que té 81 habitants, doncs li volen proposar una operació de 7-8.000 apartaments, hotels, 7-8.000 llits. L'arquitecte que va fer això, que es diu Tortajada, de Vilanova i la Geltrú, deia: és que venim de fora, escolti'm, nosaltres venim de fora però li venim a explicar coses, però l'arquitecte que ha fet això ve de Vilanova i la Geltrú. I després, els que han vingut després, Fadessa, Martinsa, també han vingut de fora, i fins i tot aquest diari, el 9-9, si no m'equivoco, deia que l'Ajuntament de Torre de Cabdella se'n va enterar pels diaris de que Martín Fadessa havia fet suspensió de pagaments, i se'n va entrar pel diari. Per tant, sap greu, coses, diguem-ne, models que ja saps que no haurien d'anar, com la Generalitat des dels seus nivells o la Diputació no han actuat amb molta més força. Passa a la següent. També havíem anat a Sant Vicenç de Montalt, recordo amb l'Albert i la Unió de Pagesos, li dèiem a l'alcalde: el golf no és d'interès públic i social, és d'interès privat i individual, i és una excusa per fer urbanitzacions. No va haver-hi manera, vull dir, atiats, diguem-ne, directe cap a... Què ha passat? Que el golf ha fet suspensió de pagaments, però ja van ser prou astuts com per separar l'empresa golf de l'empresa urbanització. Per tant, l'urbanització ha continuat com ha pogut. Passa a la següent. Un altre exemple claríssim és del golf de Villalba: 400.000 euros per dues llicències que comportava 40 habitatges de luxe. Clar, són d'aquelles situacions que dius: home, aquestes coses els ajuntaments haurien de participar més col·lectivament en aquestes decisions, perquè poden desequilibrar, perquè poden realment portar problemes en el territori. Passa l'altre. Això, amb l'arquitectura, estem constatant que cada cop és més evident, i si passa la següent també queda més clar, que sembla que l'any 2020, que vol dir que dintre de poc, perquè ja hi som, els edificis hauran de ser autosuficients. Està molt bé com a criteri. I llavors, i el territori, què passa? Vull dir, amb el territori no hauríem també de ser molt més rigorosos, mesurar, som veïns tots, les estratègies, aquests exemples que hem vist, vull dir, no ens els hem inventat, he reproduït els articles del diari de coses que jo personalment i amb el Pep li havíem dit als senyors alcaldes: escolti, que passarà això? No, és igual, per aquí tirem endavant. Home, aquestes irreflexions en plena democràcia, jo penso que amb els esforços que fan molts ajuntaments per contenir gastos i per fer una bona estratègia. Passa a la següent. A França vam anar pel Col·legi d'Arquitectes l'any passat, estic parlant de Montpellier, ciutat propera, on va néixer Jaume I, un familiar, un amic nostre, diguem-ne, a nivell històric, com a país català. Doncs l'alcalde